Què és això? Un rus que dorm la mona. I què fa un rus que dorm la mona a ca nostra? És exsoci d'en Ricard. Xxt! A dormir a casa seva. Tu ara que estem morts. No fotis! I no poden fer res! Un moment, un moment. Té pols. Lleu per on té, eh? Això vol dir que dorm. Crec que és catalèpsia. No! Oh! Al·lèrgia al gluten. No, catalèpsia vol dir que dorm profundament, com si estigués mort. Necessito una punxada d'adrenalina. Vaig a dalt a cercar-la tot d'una. No passi pena, no passi pena, que està en bones mans. A mon pare també li passa això de dormir-se i dormir-se. Jo no el puc punxar, perquè si veig una xeringa m'acu... Ah, bon dia! Jo tenia un mal de cap més gran que estàtua de Lenin. Ha tingut un episodi de catalèpsia i l'he hagut de punxar. Ah, sí! Catalèpsia! Passa sovint. Jo un dia quedar torrat en mitja plaça Roja. Gràcies, molt agraït. Ara jo tornar a hotel i esper que moble bar ple de vodka. Kalinka, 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 kalinka. Què dius, que li has punxat?